tocat tractant, potser. Guerres i injustícies. No sé, les coses que donen problema. Per la gent que vol tenir un bon nivell està molt bé. Si puc art dramàtic i si no fotografia. M'agrada i vull arriesgar-me. Tocar instruments, cantar i fer teatre. M'agrada menjar xocolata, fer fotografia o dissenyar hipòcrita i m'agrada ser sincera en les coses. Jo escriu una pel·lícula. Faré tot el possible perquè se deixessin de fer que se posin les piles. Avui proposaré uns problemates. Nen, per allà darrere, podeu... Que no...